¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Tots a favor de la interconnexió Safor Marina. El tribú de Mecano, Aidalai, arriba a Gandia. Alcaldes afectats pel recorregut d'un futur tramvia o tren de la costa s'han donat 8 cita a Dénia. La idea era escenificar una unió, una reclamació conjunta de tots els representants públics per anar de la mà per aconseguir una millora de les infraestructures de comunicació entre la Marina Alta i la Safor. En esta reunión está presents alcaldes de la Safor, entre ells el de Gandia, José Manuel Prieto, que a la nostra comarca no ha dubtat a enarborar la bandera de les demandes davant la Generalitat i el Ministeri. Existeix un acord per a focalitzar les peticions dels alcaldes en tres eixos. Demanar una taula de diàleg amb la Generalitat i el Ministeri de Transports, impulsar el fòrum Safor Marina amb agents econòmics i socials amb ajuntaments i també treballar en un manifest conjunt que evidencie la necessitat d'abordar d'una vegada la falta de connexió intercomarcal. Ja ho vam parlar en el Ministeri de Transports, el Ministeri de Transports va dir que sí i la Generalitat entenem que dirà que també. Jo crec que no en té una altra. La realitat que cal aterrar és, una vegada els agents econòmics i socials tenim clar que volem, que hi hagi una mesa de diàleg entre les dues administracions que aterre la connexió en infraestructures que necessitem entre tots els municipis, començant per Gandia i acabant en Dénia, o al revés. Però que plantejada la qüestió del tramvia, plantejada la qüestió històrica del tren, nosaltres sabeu que hem... ens hem posicionat molt clarament sempre dient que no podíem renunciar, que no volem renunciar i que no podem renunciar a ninguna de les infraestructures. El que volem és que se comence a parlar clar en matèria d'infraestructures i que si és el tram la solució a la que s'arriba, benvinguda siga, però evidentment ahir hi ha unes al·legacions que hem fet molts municipis al projecte de tren de la costa, que és a més la reivindicació històrica i que pues, també caldrà posar sobre la taula per veure quin és el resultat de tots aquests treballs. El campus de Gandia ha organitzat dins del programa Thinking Blue la jornada Relleu Generacional en Pesca, Oportunitats i Desafiaments, que se celebrarà este divendres. Un acte dirigit a pescadors i associacions o entitats que el representen, que es durà a terme al campus amb entrada lliure. Abordar la necessitat de potenciar i afavorir la inclusió dels joves en la pesca, així com identificar els desafiaments i oportunitats de futur que enfronten pescadors i aqüicultors en l'actual context de crisi que travessa el sector. Este és l'objectiu de la jornada financiada pel Ministeri de Ciència i Innovació i Universitats, així com per la Generalitat a través dels fons Next Generation, dins del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. El professor d'Economia Lluís Miret indicava algunes de les causes principals per a que no es produïsga i se relleu generacional. Jo crec que la principal és econòmica. Com quasi tot, si se guanyara diners, segurament n'hi hauria el relleu generacional, que des de la Unió Europea, gran part del fons, efectivament, el que busca la política pesquera és que se pesque menys, però se pesque millor. El regidor de Festes, Álvaro Sánchez, i l'alcaldessa Yolanda Pastor han presentat la programació de la pròxima Fira i Festes d'Oliva, que tindrà lloc del 14 al 23 de juny. Per primera vegada s'ha preparat una fira amb més actes durant dues setmanes, la primera de divendres a diumenge i la segona de dijous a diumenge. Per primera vegada, segons tiren xupitades, s'ha preparat una fira d'actes que serà durant dues setmanes, és a dir, la primera començarem de divendres a diumenge i la següent de dijous a diumenge. Donarem tres dies de descans a la gent. Com a novetat, la fira recuperarà el Festival de la Cançó i es mantindrà la fira gastronòmica de les associacions, la fira artesana del Mercat del Llaurador, els espectacles per a tots els públics, les atraccions infantils gratuïtes i la celebració de la nit de Sant Joan.
que enguany no serà sols a la platja, sinó també al poble. Per al públic infantil destaca el Tio de la Porra, que anunciarà les festes als col·legis el divendres 14 de matí, el parc infantil gratuït amb inflables i xoc, el passeig de Juan Carlos I els dies 14 i 21 i l'actuació del grup Cazarroqueros. Entre les actuacions destaca també l'artista local, la Maria. És una de les festes més participatives, està feta per a totes les edats, des dels més xocotets fins als més majors, sense oblidar, conforme ve a dit Álvaro, a la nostra joventut, aixòs DJs locals, que també participaran. I bueno, està també el tema d'esports, perquè dintre d'aquestes setmanes es farà el tema del triatló, la gala de l'esport, moltes actuacions, els DJs, la baixada de carretons... Amb nombrosos cartells d'entrades esgotades en el seu centenar de concerts que culminaven el seu tour 2022-2023, Aidalai, tribut a Mecano, continua en els escenaris aquest 2024 mantenint molt viu l'homenatge al qual ha sigut el grup de pop més popular del panorama nacional. Un nou show molt complet que es podrà veure en el Museu Faller de Gandia este divendres 17 de maig a les 21:30 hores. Un espectacle que ens farà ballar amb els grans èxits de Mecano, amb una estètica que recorda els concerts de la banda de l'època. Frutas Amador patrocina els esports. La celebració a l'Ajuntament per l'ascens de l'Units pel Bàsquet Gandia a Le Plata va deixar moments molt emotius entre tots els assistents, és a dir, entre jugadors, cos tècnic, directives, aficionats i també membres de la corporació municipal, on tots van voler posar en valor el fet per aquest equip. Així ho expressava l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. La primera victòria sempre són les ganes de guanyar, i a ganes de guanyar a Units pel Bàsquet Gandia no li superava ningú. Aquesta era la primera victòria. Així és que la victòria dels play-offs, de la fase d'ascens, de l'enorme temporada que heu fet, la victòria és doble per el que heu aconseguit estos dies, però sobretot per els valors que heu imprès, per la forma de jugar i per com s'heu treballat això, que no és un treball d'estos dies ni d'estes setmanes. Fa dos o tres temporades que veniu llaurant el que avui acabeu, el que estos dies acabeu d'aconseguir. I això és un mèrit enorme. Jo crec que a partir d'ara, passi el que passi, sols podem anar a més i a millor, però sobretot sabrem que quan aneu per tot el territori nacional portareu el nom de la ciutat de Gandia, portareu el nom d'Units pel Bàsquet Gandia i tot el món sabrà que així se fa bon esport, que així se fa bon bàsquet, però sobretot que tenim el millor equip de la divisió nacional de totes les categories. No fa falta que mos ho acredite ningú perquè mos ho hem guanyat. Per la seva part, el capità Joan Hernández va voler reconèixer que aquest només és el primer pas i que d'ací cap amunt. És un honor estar ací. És que ja portem unes quantes temporades ahir a tope, pues pensem que bueno, és un mèrit enorme, no? Estar ací, celebrar tots junts. Així que moltíssimes gràcies i d'ací cap a dalt. També l'entrenador Alejandro Mesa reconeixia l'orgullós que estava de viure aquesta situació i també que Gandia es mereix com a mínim estar en categories LEP. Porque al final jugar con nuestra gente siempre es un plus y creo que ha sido clave para conseguir el ascenso. Agradecer a los locos, a los jugadores que me han seguido durante estos años por cumplir el sueño. Nos ha costado tres temporadas. La gente a lo mejor al principio le costaba creer, pero hemos sido capaces de dar un golpe encima de la mesa y conseguir este ansiado ascenso. Que yo creo que Gandia como ciudad, como afición, se merecía volver a las categorías de LEP como mínimo y nada, lo hemos conseguido. Gracias por el apoyo a todos y esperemos que os sintáis orgullosos de lo que hemos hecho y de lo que está por venir. Per últim, la presidenta Mònica Nogueroles ens va recordar a tots que som de LEP Plata. Somos de LEP Plata. Frutas Amador ha patrocinat els esports.
pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.